basoan antxe bizi dira, solas eta jirabiran. Gure janari potxoki garriak jaten, eta etengabe abesten. Garrapa ditut potxokiak! Garrapatuko zaituzte, bai horixe! Egiten dudan azken gauza baldin bada ere! Inork ez du aurkituko gure herrixka, eta lasai bizi gara. Gure janari potxoki garriak jaten, gu gauta eguna beste. Potxokiak. Us heu cansat gaire avui, barrufets? Com t'ho diria, inventor? Barrufoines, estic barrufat. Quin tip de barrufat que ens hem fet? No suporto cansar-me tant. Ei, i què se n'ha fet, el gandul? Ens havia d'ajudar a mi i el rondinaire a collir els camps del barrufet pagès. Oh, em cridaves, forçut. No suporto el gandul. M'he estat hores per omplir de barrufegers aquest carretó. Hi ha d'haver una manera millor per collir el menjar. Una manera més ràpida. Una manera més fàcil. Sí, tant de bo que la sabéssim. Una manera millor, més ràpida, més fàcil. Companys barrufets, he construït una màquina per ajudar-vos als camps. L'he batejada com la màquina collidora barrufamàtica. I com barrufa, inventor? Ara us ho ensenyo, gran barrufet. Un barrufet tenia una granja, ia, barrufet. I a la granja hi havia barrufoines. Ho veieu, gran barrufet? Ho pot collir tot. Les coses del camp i els barrufegers. Trobo que està molt ben barrufat, inventor. I t'ho porta tot directament a casa perquè ho cuinis. Inventor, em penso que la teva nova màquina tindrà molt d'èxit. Vinga, barrufeu una via, barrufen via, barrufeta. D'aquí no res tornarem a tenir la màquina aquí. Ja va, Llaminer, ja va. Barrufa, forçut, barrufa, barrufa. Calma, barrufo tant com puc, Llaminer. No suporto gens barrufar tan de pressa. Ostres, no! Ja és aquí! Hola, barrufets. Va tot bé amb la màquina collidora? Massa barrufacanyat, inventor. No suporto les màquines. Inventor, hi ha barrufets que volem dormir a aquesta hora. Perdoneu, gran barrufet. Miraré de no fer soroll. Sisplau. Perdoneu, gran barrufet. Què veureu? Gràcies, músic. Companys barrufets, ara us ensenyaré el meu últim i més revolucionari invent. És barrufa fantàstic! És una barrufada! És molt barrufató. És barrufa fabulós! Mira! I què és? És una collidora i preparadora de menjar barrufamàtica. Esclar que és una collidora i preparadora barrufamàtica. Què us pensàveu que era? De seguida ho he vist. M'he dit a mi mateix, ulleres, vet aquí una collidora. Què hi puc fer si sóc tan espavilat? I ara mireu tots.
Inventor, en tots els meus anys no havia barrufat mai res com això. Gràcies, gran barrufet. No haurem de tornar a treballar per tenir el menjar a taula. No hi ha manera, això queda molt malament. Ei, presumit, què els passa a aquests pastissos? És menjar amb el barrufat? El color del recobriment no lliga amb el color tan barrufador de la meva pell. Espero alguna cosa més lila. Llaminer, per què ho mossegues i ho llences? Amb tanta cosa no sé què menjar. Però no ho hauries de llençar. Perquè hi ha molt de menjar. Però no està... Auxili! Auxili! Vinga, feu alguna cosa! Jo et salvaré, Uller! Quina màquina més divertida! Què carai barrufa aquí? Ostres, esteu bé tots, barrufets? Esclar que estem tots bé, però tot gràcies a mi. Encara bo que he conservat la calma mentre us posàveu histèrics. Sabeu, això és el que el gran barrufet admira més de mi. Sempre diu que sóc un... líder nat. Valga'm Déu, quan menjar llançat. Au, no siguis barrufequisquetes, inventor. Tenim menjar de sobres, ha sigut molt divertit. Ha sigut molt barrufador, eh? No oblidaré mai la cara que ha fet l'Ulleres. Els meus barrufets sembla que agafen costums poc recomanables. No queda res als camps, barrufet pagès? Res de res, inventor. I hauran de passar uns quants mesos més fins que tinguem una altra collita. Aquesta màquina teva em fa molta via. Has dit uns quants mesos? Vaig a mirar les mates de barrufagers. La mare del barrufet! No queda cap barrufager, tampoc. Llaminer, llaminer, llaminer! Quant de menjar tens guardat? Llaminer, no has guardat res. No, però espero una altra entrega en qualsevol moment. Guarda el que puguis! Ens quedem sense menjar! Ui, no, massa rosa. Ostres, aquest color tampoc lliga. Presumit, presumit! Només et queda això de menjar? Sí, però he encarregat alguna cosa en un to més pujat. Guarda tot el que puguis. Pràcticament no ens queda menjar. Que absurd! Riuria si no em fes sortir arrugues a la cara. Va, pica fort! Ja és meva, ja és meva! Però es pot saber què feu, barrufets? És un joc nou que acabo de barrufar, inventor. El Picateca. Hi vols jugar? El Picateca? Que us heu begut l'enteniment? No podem llançar el menjar. Ei, barrufa del mig, inventor, que estem jugant! Però heu de parar. Ens estem quedant sense menjar. Hi ha molt menjar. No siguis tan patidor, inventor. No suporto el menjar. Sí, amb això ja barrufarem. Gran barrufet! Gran barrufet! Sí? Què vols, inventor? Heu de parlar amb els altres, gran barrufet. No em volen escoltar. No queda menjar. Però i el menjar de la teva collidora i preparadora barrufamàtica? L'han fet tot malbé i ja no queden barrufagers. El magatzem és buit i el barrufet pagès diu que trigarem mesos a tenir una altra collita. Vaja, estic segur que et barrufes per no res, inventor. I ara deixa'm tornar a la feina. Però, gran barrufet, Ara no! Ja en parlarem després, inventor. Puntual com sempre. Ei, on és el meu menjar? Ei, on són els meus ous? Ja ve la màquina del menjar. Ja se'n va la màquina del menjar. Oh, espera't, els meus barrufagers! On vas? Torna aquí! T'has descuidat de deixar-me menjar! Tinc gana! Què barrufa, doncs? Avui no he rebut res. I jo tampoc. Què ha passat?
Vine amb mi, poca traça. Ja sé què farem. Ostres, ulleres, l'inventor potser té raó. Potser no, que no queda menjar. No. Són excuses, poca traça, perquè la seva collidora, com es barrufi, no barrufa bé. El que necessita és un geni de la mecànica com jo per arreglar-la. Vejam, això no deu estar pas bé. Potser hauries d'esperar que vingués l'inventor. No siguis ruc, poca traça. Sé exactament què em faig. Oh. Em sembla que val més que barrufem el camp, ulleres. Poca traça, em deixes parat. No vols que et doni la meva opinió de què hauríem de fer? Doncs sí, esclar, ulleres. Què et sembla que hauríem de fer? Crec que hauríem de barrufar el camp. Ai! Ulleres, així ha sigut tu el que has destrossat la meva preparadora de menjar. No, jo només mirava d'arreglar-la. Un barrufeset! Només queda això de menjar? Com poden menjar d'això sent barrufets? Repartim-lo. Potser l'hauria de guardar algun barrufet perquè no es barrufés malbé. Ja ho faig jo. Jo l'he barrufat primer! No, Ostres, no! La màquina treu fum! La meva màquina! Correu, barrufets, correu! Tota la meva feina en Norris. Jo us puc ajudar. Gran barrufet. Però què podeu fer, vos? Veniu, barrufets meus. Gran barrufet, per què no m'ho heu dit que teníeu tot aquest menjar? Ens podria durar setmanes. Volia que els altres aprenguessin la lliçó inventor i espero que l'hàgiu après. Sí, barrufet! I la pròxima vegada que l'inventor construeixi una màquina tan barrufadora, la fareu servir, espero, amb més seny. D'acord, barrufet! Molt bé, barrufets meus, molt bé. Doncs, a menjar! Gran barrufet! Gran barrufet! Ah, barrufet, veig que el teu amiguet ja es troba bé. Més eixerit que un pèsol gràcies al caldo. Em sembla que han sigut més les teves atencions i el teu amor el que li ha tornat la salut. Ja té nom el ratolinet? Ja li dic xisclets. Ai, gran barrufet, que me'l puc quedar per sempre. Doncs això ho hauria de decidir ell. Primer dóna-li l'oportunitat.